Tots els passatgers eren dalt del tren. Peter, el revisor, va fer sonar el xiulet i el tren emprengué la marxa. La Madú corria pels passadissos i quan va arribar a la cafeteria va topar amb l'Anna. L'impacte va fer que el cafè que ella duia caigués a sobre seu. La noia, per disculpar-se, el va convidar a seure amb ella i li va oferir una tovalloleta per rentar la taca. Llavors, fou quan en Peter va travessar el vagó de la cafeteria. Tot i passar de llarg, la Madú es va posar molt nerviós i l'Anna se'n va adonar. Aquest fet li generà desconfiança. Tot i així, va començar a parlar. La Madú li va explicar que venia d'un poble molt petit de Guinea i que havia vingut a Europa per cercar treball. Després d'estar una bona temporada a Suïssa i de fracassar a l'hora de trobar feina, ara estaven viatjant a Viena, assabentat que estaven buscant gent per treballar al sector de la construcció. L'Anna li va explicar que era vienesa i que havia viatjat a Zúrich per motiu de feina. Era periodista i havia anat a cobrir una notícia d'actualitat política. De cop i volta, immersos en una conversa d'allò més interessant sobre els seus diferents estils de vida, en Peter va tornar a aparèixer al vagó i es va demanar el bitllet. En un intent d'escapar corrent, l'Anna va agafar la Madú del braç, el va aturar i dirigint-se al revisor va treure el moneder i va pagar el bitllet de la Madú. La bellesa de l'Anna i la seva actitud generosa van fer que en Peter se sentís atret per ella. Li va somriure i l'Anna el va correspondre amb un altre somriure. En Peter, des del pis de dalt, sent la veu de la seva dona que diu: «Estimat, la Madú ja és aquí!» «Ara baixo, Anna!», li respon ell. En Peter deixa a la vitrina de la sala d'estar la maqueta de tren i tots els records que li evoca després de tants anys d'ofici. La Madú ha vingut a celebrar l'èxit del nou llibre de l'Anna, basat en ell, que descriu el periple dels que venen a Europa per cercar un futur